L'Hospital Universitari Sant Joan de Reus va ser inaugurat el 2010 i és un centre modern que incorpora la tecnologia més avançada per facilitar el millor servei a la ciutadania. A més, està vinculat a la Facultat de Medicina i Ciències de la Salut a la Universitat Rovira i Virgili i a l'Institut d'Investigació Sanitari Pere Virgili, cosa que li permet complementar l'assistència amb la docència i la recerca. La recerca és potent en el servei d'oftalmologia, en part doncs, perquè el cap de servei està molt implicat en temes de recerca. Ell ha fet direcció de moltes tesis doctorals i ara mateix estem portant a terme un projecte de retinopatia diabètica, que és la seva especialitat dintre de la retina, amb intel·ligència artificial. La vocació docent del centre està acreditada pels més de 30 anys d'experiència en la formació sanitària especialitzada. MIR, BIR, FIR i QIR. L'hospital compta actualment amb 56 residents de 14 especialitats, el que demostra que disposa d'una estructura ben determinada, amb una comissió docent que permet garantir un seguiment tutorial adequat, alhora que potencia tots els aspectes formatius específics i transversals dels residents. Formar part d'una especialitat dins d'un hospital petit, evidentment hi ha algunes mancances que es compensen amb rotacions externes, hospitals de tercer nivell ja dins de Catalunya, i si tens alguna inquietud especial també et permet no, anar a rotar a l'estranger, com en el meu cas, no, que aniré a fer una rotació en infectologia pediàtrica a Londres l'any vinent, i et permet completar la teva formació d'aquesta forma. El centre està ubicat a Reus, a només 100 quilòmetres de Barcelona i proper a la costa, en una ciutat molt ben comunicada i amb una oferta de serveis i cultural molt destacada. Soc de València, però reconec que Reus és la meva segona casa. Estic molt a gust d'estar vivint aquí. No? És una ciutat que és gran, no? té de tot i està molt a gust vivint aquí. Així mateix, l'hospital compta amb una taxa d'inserció laboral especialitzada alta, de manera que els residents, quan ja siguin especialistes, puguin arribar a desenvolupar una carrera professional assistencial, docent i investigadora en el mateix centre.